Des del segon pis podríem filmar la plaça? Sí, i per què no gravem aquí i el gravem d'allà dalt? Aquests alumnes de l'Institut Milà i Fontanals del Raval aprenen a fer cinema. Quina òptica era? Ho fan amb l'ajuda d'un cineasta professional, en Lluís, que els guia i els aconsella. El bonic d'aquí és que no es dona res per sentat, no? Llavors és com d'intentar començar de zero, però amb el bagatge que tots tenen, encara que sigui inconscientment. Primer, quan veiem pel·lícules, abans només ens fixaven en el que passava, normalment. Ara no, ara ens fixem més en la llum, quants plans hi ha, la profunditat de camp, el so, també, moltes coses. Et sents que tu també ho pots fer i que no és tan difícil com ho veus a la pantalla. Davant seu tenen un gran repte, pensar i dur a terme un curtmetratge. Ho han de fer amb l'ajuda de tots, tal com es proposa en el programa Cinema en Curs, un treball col·lectiu que, a més, els aporta un valor afegit. L'autoestima dels nens augmenta molt, perquè els veus que tots troben alguna cosa al projecte que fan bé. Doncs un és millor parlant i descrivint, inventant situacions que li poden passar al personatge. Un altre és millor amb la càmera, un altre és millor amb el so, que se n'adona que allà hi ha un so important, o allà... però tots troben alguna cosa. Llavors tots s'acaben enganxant i tots se senten molt valorats. M'agrada molt gravar i sortir ser de protagonista i tot allò. A mi el que més m'ha agradat és sortir a fora i gravar plans i després muntar-los. Tot aquest treball, no, elaborat en els tallers, en el dia a dia i reflexionat per l'equip de docents i cineastes, el que també per nosaltres és com el bé més preuat del projecte, és a dir, poder estar concebent maneres de que la creació, l'art, la cultura entri de ple en la vida dels centres educatius, no només a la vida dels centres, és a dir, fer-los un lloc important, que això és una qüestió organitzativa també molt significativa, sinó que entri de ple a la vida dels participants. Què et passa, va? No em passa res. El curtmetratge es projectarà a la Filmoteca de Catalunya a final de curs, però el procés no acabarà allà, sinó que tots ells s'enduran l'experiència d'haver après a valorar aquest art amb una perspectiva nova, com a cineastes.